l'Eixample Teatre a Barcelona, aquí comença Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, el muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Lluís Ros, Borja Rabanal i Joan Renom, i la becària Paula Pascual. Avui ens visita la ballarina perica Chiqui Martí. Tindrem la veu de les minories amb Brian Domínguez i el creador de l'espanyolisme mágico Fernando Moraño. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Àlex Pérez i David Raca-Raca-Raca-Raca-Sent. Què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'Espanyol va aquí la redundància. Calla, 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 passa, calla, calla, calla. Vull posar-te un vídeo. Un vídeo ja? Sí. Hòstia, però sí que hem de començar, tio. No? Un vídeo? Sí, sí, sí. Vale, doncs que entri, que entri vídeo. Ya te digo, a seguir, no es definitivo, seguimos por delante. Ellos lo celebran como si hubiesen ganado el campeonato, pero seguimos por delante nosotros. Mucho ánimo y mucho... Qui és aquest alemany? És un idiot, ai... Què? Dani Rodríguez, ah, jugador sí, del Mallorca, sí, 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 que quan l'Espanyol va guanyar el Mallorca al seu estadi, va dir que estaven celebrant com si haguessin guanyat la Lliga. Bueno. Però és que aquests 3 punts van servir per ser líders! ¡Vamos! ¡Oh, que són de bones! M'encanten! A la merda, ensaïmades! Ara, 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 molt bé, fantàstic, eh? Molt bé. Bueno, això, som líders, voleu que renovem a Rufete, no? No? Bueno, que no us preocupeu, no us preocupeu perquè a l'Alavés... Oh. Ojo, eh? A l'Alavés, sí? Sí, hi ha alguns que ja riuen. Va tenir a Machín, el van fer fora. Ah. Van tenir a Belardo, el van fer fora. Ah. Us sona d'algú això? Doncs qui és el proper? Rufete, no? Sí! ¡Vamos! ¡Vamos! Rufete, vete ya... No. No, Rufete, t'estimem, eh? De moment t'estimem que anem primers. A primera ja veurem. Què tal, Déu a casos? Un aplaudiment per la banda. Encara no està el Bruno, no? Què? No se't sent. A veure, a veure, a veure. No, sí, encara t'hauré d'ensenyar... Sí? Sentim el Marcel? No. Sentim, Jordi? Bueno, és igual. Tampoc interessa molt. És que ens va dir que el Bruno havia marxat a la sotana, ah, sí, però a mi no em quadra perquè no és calb, allà són tots calbs. Clar, ja, sí, sí, sí. També va dir que estava a la grada, tampoc em quadra perquè té menys de 50 anys, cert, llavors cert, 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 segurament allà... Hòstia, i què deu estar, no? On deu estar el Bruno? Ni idea, no vindrà, no? De moment no. Bueno, millor. Vale, sí, millor això. Si no està molt carregat i... Estem millor sense ell, no? Sense. Ja està, tu. Fantàstic. Doncs res, amics, això és Perico que vola... Comencem! Vinga, va! Fantàstic. Què tal, Àlex Pérez? Com doncs, estàs? Molt bé. Molt bé? Sí. Avui et torno a portar una cosa, com hombre, sempre. Ja trobava a faltar, ja. I em fa moltíssima il·lusió, perquè no t'ho creuràs. Raúl de Tomàs ens ha enviat una mona. Oh! Sí, ahir va ser el dia de la mona i Raúl ens va enviar una mona. I a més no és una mona qualsevol, és una mona Raúl de Tomàs Special Edition. L'han fet només per ell. Mira, oh, mira. A veure? Mira. Oh! Mira quina mona, mira. Oh, ui, vigila. Oh! Pues és... Mira, li trauré les plomes. Però no és el seu motlle, no? Perquè la veig molt petita. Sí, perquè bueno, si no, costava molt fer la seva. Hòstia, fantàstic. Fantàstic. Què, no què vols una miqueta? Està bona, eh? Sí. Li falta xocolata blanca, no, per això? Això va encara després, no. Això ah, va després. Com mengem una miqueta més, sortirà sola, no? Exacte. Vinga, va. Bueno, en fi. Perdó. Més 18, aquí, eh? Fantàstic. Els dos rombos falten. Per cert, hem de recordar... Tinc xocolata? No. No? Va. Hem de recordar el tema del talent show Perico. Sí, és veritat. Sí, ja sabeu ja que... Ja tenim molts apuntats, eh? Tenim uns quants apuntats, ja. Uns quants. I a més tenim de tot. Tenim una miqueta de tot. Sí, tenim, mira, trapecistes...
Tenim cantants, il·lusionistes, cantants, mags, ballarins, cantants. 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 És que tenim molts de cantants, llavors. Bueno, això encara no tenim data. Sí que tenim data límit d'inscripció, recordem, l'11 d'abril. 5 dies queden, eh? Aquest diumenge queden 5 dies perquè us apunteu pel talent show Perico i descobrim que els pericos també tenim talent. Ah, sí? Sí, sí. I qualsevol, bueno. I qualsevol funciona, eh? Vull dir, qualsevol talent és benvingut. Si de cas, bueno, ja posarem més 18 a la porta, segons, segons què passi. Segons què feu, però, sí. Però sí, bueno, sí. Fantàstic. Molt bé, i passem al femení, amics. Passem al femení. El perquè... femení. Sí, sí. Tenim una notícia, i de les grosses, i és que el femení... Com la de Raúl de Tomàs. Exacte, grossa com la de Raúl de Tomàs. I és que tenim una notícia de les grosses, i és que el femení va jugar i no va perdre. Oh! No va perdre. Sí, vamos! Sí. Efectivament. Sí, sí. Bueno, no, no us emocioneu gaire, perquè simplement van empatar, però l'empat va ser contra el Ciutat de Betis. Vamos! I això les va afavorir perquè es mantenen fora del descens, així que a la nostra més sincera enhorabona, a la nostra germana... Anair Lomba, i per tot l'equip del femení, un aplaudiment per elles. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Bueno, a veure fins quan dura l'alegria. Ja. La setmana que ve. Bueno, fantàstic. Doncs ja està. Fins aquí... Sí, del robatori del Barça no vols parlar, no? Eh? El robatori del Barça. Però és que no és notícia. Ah, és veritat. Passem, dir, passem a les notícies. Vols dir allò de que el... Lo de sempre. Va haver un penal clamorós sobre Jordi Alba una i no han pitat res? No era. Eh? Què? Què dius? No, és que... Ja sabeu que a la banda tenim un parell que es van desviar un dia. I no han tornat. Sí. Doneu gràcies que us mantenim aquí. Sense cobrar. Sense cobrar, òbviament. Sí, des de quan un perico li paga un culer. Seria ja... Mai a la vida, això. Molt bé, fantàstic. Doncs res, dit això, anem. Passem a les notícies de veritat, les vinga, que importen. Vinga. Les exclusives de Perico que vola. Vinga, va. Atenció, comencem amb la Liga, perquè denuncia l'Espanyol per exhibicionisme. La competició ha considerat que els pericos porten setmanes jugant amb la polla fora i temen que inciti els nens i nenes a anar despullats pel carrer. Escoltem el moment de la denúncia. Un tío con la polla al aire. ¿Pero usted qué sí, te yo cree? No he hecho eso. Estáis en Periscope y ha salido un tío con la polla al aire. Pero no, yo no he hecho eso, es gente que se porta. Me da igual, ni Periscope ni hostias. Déu-n'hi-do, està calenta aquella casa. Una altra notícia és que els mitjans pericos diuen que l'Espanyol juga millor amb Álvaro Vadillo. Primer van obrir el debat dient que l'equip jugava millor sense en Barba. Després van criticar RDT, on deien que havia d'estar a la banqueta i jugar dimatat de titular. Doncs ara el debat s'ha centrat en que Vadillo hauria de jugar tots els minuts. A més, diuen que hauria de tornar Javi López i Víctor Sánchez per practicar un millor futbol. ¡Tío! ¡Ah! ¡Mis ojos! ¡Ah! Ja. Déu-n'hi-do, això serem la setmana que ve tu i jo, no? Veient l'Espanyol. Fantàstic. Una altra notícia, ens anem a Can Culer, perquè Sergio Busquets defensa a Juan Racista Cala. Després de l'incident en el València-Cádiz, en el que es va parar el partit per, segons diuen, insults racistes a Diacabí per part de Juan Cala, el racista i Sergio Busquets va explicar que el que havia dit el jugador andalús era en realitat mucho morro, tal y como a él le va a pasar el seu día a Marcelo. Escoltem a Busi en las seves declaraciones. Yo no soy racista. Racista es Dios que hizo a los negros inferiores. I, com sempre, tenim una última hora. L'Espanyol canviarà la seva indumentària i el seu escut. Després de les últimes decisions arbitrals favorables, amb els penals i les expulsions xiulades pels blanc i blaus, s'ha decidit que els pericos vestiran amb una samarreta vermella, pantaló negre i l'escut passarà a ser una ensaïmada. A més, també han decretat que l'idioma de l'equip serà l'alemany. Tia, em recorda el Mallorca. Ah, sí? Per què serà? No ho sé. No ens acostumarem a que els àrbitres ens pitin a favor? No. Jo no sé què serà el següent. Fantàstic, doncs fins aquí les coses de Perico que vola, però anem a la part important del programa. La que m'agrada, la que m'agrada. Exacte, la que... Bueno, per el que ve la gent. Per el que ve la gent, l'única raó, clar que sí. Fantàstic, aquí a l'Eixample Teatre de Barcelona, perquè avui tenim amb nosaltres a una perica a la que probablement no heu vist mai amb la samarreta de l'Espanyol, perquè segurament l'heu vista més despullada que vestida. Ella és la perica més sexy del planeta i durant molts anys va ser la cara i el cul més vist de la televisió. Avui està amb nosaltres la inventora del gènere strip art. Benvinguda, Perico, que vola
Chiqui Martí. Que guai. Sí, sí, he estat a punt ja de despullar-me. A mi m'ha costat. T'ha costat despullar? Sí, sí, sí. No, no, encara no, encara no. Potser si ens animem. Home, és que jo perdo vestida. Sí. Bueno, escolta'm. Ets lliure, eh? Som un lliure. Som un país lliure, eh? Vull dir, bueno, lliure depèn. És conya, ja no és veritat, ja no és veritat. Abans sí, però ara ja no tant. Ara ja, bueno, no passa res. Com vulguis. El que tu vulguis aquí ho acceptarem. Què tal, Chiqui, com estàs? Ah, i tu? Sí, bueno, jo bé. Sí. Bé, bé, sí. Bueno, he tingut millors dies, jo. Vull dir, no, anava a dir, apa, que tu, però m'ha sortit l'entonació malament. Sí, ja, no, tranquil·la. Hòstia, és que avui, per qui no ho sàpiga, és que no soc molt graciosa. Sí, he passat uns dies fotut, eh? Bueno, uns dies no, aquest dia d'avui. He estat a punt de no venir, sí, però ho he fet per tu, Chiqui. En sèrio? No, és broma. Jo he estat a punt de no arribar, perquè la Meridiana està tallada. Ja, sí, sí. M'ha arribat un missatge i gairebé em dona un atac al cor. Encara la talla, la Meridiana? Cada puto dia. Sí. Es pot dir puto? Sí, bueno, aquí pots fer el que vulguis. Sí, pensa que això tots els dies, tots els dies tallen la Meridiana. Clar, que sapiguem tu, hagués pogut vindre per un altre camí. Sí. Segurament. Sí, no, saps què passa? Que jo normalment no entro aquestes hores. Ah, vale. Que no, vale. Que no entro aquestes hores. Que normalment no entro a aquestes hores, vale. Ho sé, però no m'afecta. Ja estic treballant. Sí. I ara estic no treballant perquè estic aquí amb vosaltres i ja estic millor. Ah, o sigui, vull dir, has deixat de treballar per venir aquí? Ah. Oh, aquí. Sí? Quin honor, eh? No, a veure, avui he gravat el meu programa perquè jo també estic... Fes promo, fes promo. No, no, endavant, endavant. Com es diu? Fes promo. Sí, aquella és la teva càmera. Fes promo, que no veurà ningú. La de l'esquerra. Tranquil·la. Sí. Ho fem possible. Ah, ho fem possible. Sí, que... No tens ni idea. No tenim... A veure, vull dir... No tenim... Saps on vens? Exacte. Vinc de Sabadell, perquè el programa és... Sabadell Televisió. Sabadell... Vallès, sí, Televisió, sí. Hòstia, i el programa... Què és avui? El programa surt avui a les 9 de la nit. Avui a les 9 del vespre. Es va una mica... Sembla... Anem justos, no? Anem fatal, no? Sí, no. Sí, es penja a algun lloc, això? Sí. Sí? Però a les xarxes, no sé, al YouTube, suposo. Hòstia, ho tens molt controlat, Chiqui. No, el que no controlo molt són les xarxes. Molt bé. Jo sóc de màquina d'escriure. Sabeu què és? A veure, sí. Bueno, una altra cosa és que no tinguis una casa, però... No n'he vist cap, físicament. No fotis. No, que sí, home, que sí. Que no home, que jo he vist ordinadors, eh? No els manego, però els he vist. Bueno, ho hem vist en un museu o... Va! Bé, doncs he gravat el meu programa. Ah, com l'has gravat? No, si aquest és el nivell... No. No, amb càmeres de veritat, no? Clar, sí, les que tu no tens. Com aquestes. Exacte. Millors, segurament. Ho has dit tu. Segurament. Ho has dit tu, ho has dit tu, potser. Bueno. I en comptes d'anar a l'escola... A la meva escola, a donar classes, sí. Estic aquí, he vingut aquí. Que bé. Estic millor. Ara, doncs un aplaudiment per la Chiqui. No, per vosaltres, gràcies. Sí, senyor. Per convidar-me, gràcies. Els més joves potser no saben qui ets, però tu... No, els més joves segur no saben qui ets. Segur que no ho saben. I tu... Jo sí que sí. No, m'encanta no que el miris amb ell com que és el més jove. Jo sóc el jove. I realment el jove sóc jo. No. Però bueno, avui també et dic que no tinc la millor cara del planeta. No, així no. Que... A veure, jo sou els dos. Sí. Bueno, ell sembla més, no sé si ho és. Alguns més que altres. Ell sembla més o més jove? No, ell sembla més jove. Bravo! Gràcies. Però els dos sembleu més grans que jo. A veure. Bueno, vale, no, potser no, però segurament perdeu més despullats que jo. Segur, això segur. Això és seguríssim, això t'ho puc assegurar. Segur. Sí, sí, exacte. I no ho comprovarem avui. Sisplau. Fantàstic. Deia que va sortir a Cròniques Marcianes, Supervivientes. Hagués molat, no?, que haguessis anat amb una samarreta a l'Espanyol algun dia. Hagués molat. Sí que he sortit amb una samarreta a l'Espanyol. A on? Vaig fer una vegada un reportatge per Parlàs amb una samarreta a l'Espanyol. Ah, però bueno, però no va sortir a la tele. No, va sortir al diari, també existeix el diari. El Cerdà era difícil, no?, també que el Cerdà et deixés sortir amb una samarreta a l'Espanyol. Clar.
El Cerdà no mana, el Cerdà. Ara! Què vols dir? Una mica sí, manava, una mica. No. Vale. Em pagava, però no em manava. Ara! I a Supervivientes, sí. A més, va ser la primera expulsada, no? Ah, sí! Això és sí, molt... hòstia! És molt de perico, això sí que és de perico, eh? Això sí, sí que és de perico. Hòstia, molt bé. Sí, sí, sí. Caure la primera ronda, vamos. Sí, sí. És lo nostre. Em recordo una mica la temporada d'aquesta que ens expulsen gent, eh? Sí. Sí, i... ah, sí, sí, bueno, la primera. També però et dic una cosa, la primera per agressió, eh? Home, com ha de ser. Ui, la xunga, home. Eh? El loro. Home. És que els pericos... Clar. Ves? Loro. Perico. Exacte, efectivament. Espera, és un perico. Perquè, perico. Ets de, d'on ets, de Barcelona? Estem aquí... Digues, digues. No digues, a veure, d'on, no, d'on em fas? Del Raval. Del Raval... No, soc de Sarà, família. Oh, hòstia. Oh. Doncs no ho hagués dit mai, no, eh? No ho hagués dit. No, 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 no. Tatuatges. Jo sabia que era Barcelona, però no què, sabia quin barri. Què, tatuatges, què? Clar, tu em dius, bueno, hòstia. A l'esquena porto la Sarà, família, eh? Hòstia, sí? Jo la porto aquí. Sí o no? És veritat. Què dius? Sí, sí. Però què passa? És obligatori? No t'ensenyaré ara. Eh? No, jo, si tu, jo no. Però si tu ets de l'Hospitalet, què fas? De l'Hospitalet. Bueno, perdona, els altres caché. T'hauries de... Ets de l'Hospit? Sí, sí, sí. Ah, que guai. T'hauries de tatuar una navalla, tio, en un, ja. Una sala família. Bueno, una navalla. Sí. Fantàstic. La porto a la butxaca. Ja, ja no sé què anava a dir. Ja no sé què anava a dir. Ah, no, dic que bueno, per... no sé. No, per fotre-li una pallissa el primer dia a una concursant. No, una pallissa tampoc, eh? A veure, no, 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 no li vaig... Pa... No, no, no. Va ser una empenta, una petita empenta. Ah, però vull dir que, normalment, la gent de la Sara Família no acostuma a fer això. Jo he fet dos realities i dels dos sí. M'han expulsat les per dos? Agressió. Bravo! Però yeah. No soc violenta. No. No, ningú ho ha dit, això. No, no ho soc, però... Tinc ets impetuosa, no? Sí, tinc va. Caràcter. I no m'agraden les injustícies. I quan es barallen d'altres, sempre entro, cagada, entro a defensar el més dèbil. Està bé, i palmo. Molt bé. Perquè el defensat se l'aspira i jo em quedo ja traient pit. Això passa sempre. Clar. No sé si vas molt a l'estadi, perquè normalment injustícies... No, no, però vaig anar a la inauguració, eh? Hòstia. Amb el meu pare. El 2008? Sí, fa mogollon, no vaig tornar. Ben fet, ben no, fet. No recordo que hagués sortit... Ah, que els que aquell dia van guanyar. Va, sí, va anar tot bé, però sí, si no, la Xavi allà a pagar l'àrbitre, eh? Vull dir, clar. Jo me l'he imaginat allà fotent-li una pallissa. Bueno, fantàstic. I... Bueno, no, seguim. No he tornat, he anat només una vegada. Bueno, però a Sarrià havia anat mogollon, eh? Bueno, Sarrià, algú coneix. No. Sí, sí, a veure, hi ha gent que té més de... Quina edat s'ha de tenir? Veig alguna calva per allà. 30 i pico d'anys i 40, sí. Home. A Sarrià havia anat sí. Moltíssim. Molt, sí? Sí, sí. I tot bé? Amb les brigades? No. Mm. No? Ah, vale. Amb ells no. Vale. Però buah, sempre no, ens veiem. Amb alguns que també la liaven, no? No, no, no. No, ah, no? No, en sèrio, no, no. No, amb un amic de l'Insti. Mm-hmm. Bueno, la veritat és que ets coneguda per la televisió, no per fotre hòsties a l'estadi. No, sinó, no. Però realment ets una artista que has actuat per tot el món, ah. Si i vas inventar un gènere, això dius tu, no? El que anomenes... El tinc enregistrat, eh? Espera, que no he dit el nom. Això dius tu, dius... No, sí, sí, és broma. El que anomenes strip art. En què consisteix això, a més de despullar-se? Pues mira, strip art. Art. No, sí, jo... En què pot consistir? Despullar-se davant d'un quadro? El traductor no, de Google... l'art de despullar-se. Ah, vale. Ah, hòstia. Ah, vale, sí, és que... no? Vale. Sí, sí, no, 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 és el teu gènere. Vull dir, pots dir el que vulguis, ens ho creurem. No, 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 ara fora conyes. Vaig estar donant-li molta... Primer de tot era stripper, clar. Uh-huh. Però a mi això de stripper no m'acabava d'agradar, perquè era com... Bueno, evidentment que estava supermal vist, estava i encara... Uh-huh. Encara ho està, a vegades, sí, per molta gent. M'és igual, també t'ho haig de dir. M'era igual abans, imagina't ara. Oh, ja, sí. Entrem en matèria, el que ens interessa. Per el que t'hem convidat. No, home, no. M'estàs vacil·lant? No, de veritat. No, no, que ja sé que t'han expulsat de dos realities i... Sí, bueno, vols canviar-te el lloc? No, vale, vale, estic... Jo estic una mica cagat ara mateix. Amb tu per mig. Quants i quins jugadors de l'Espanyol han passat pels teus espectacles? Ah! No! Bueno, ui. Si vols, després reformulem la pregunta. No. Està bé, està bé. No, si la reformulem és cap. Dels espectacles, dic, eh? No, dels espectacles no tinc ni idea. No?
Si la reformulem, cap. No sé. Saps. Sí. No em consta. I aquest, jo volia també preguntar-te per una persona que aquí és amic del programa. Ja sabem que aquesta persona sí que ha anat als teus espectacles, llavors no et pregunto si ha anat o no, perquè ja sabem que sí. Vull saber quantes vegades ha anat Joan Laporta als teus espectacles. Sí. Sempre d'amagat. Però ha anat. Mogollon. Home, és un home. Mazo. És un home de la nit. Ho sento, Joan. No, tranquil·la. No el veurà al programa, segurament. No, a quin lloc? Que sap que estic aquí. El controla. Sí o no? Igual el veu. Em segueix molt. Com és que ho sap? Perquè li he dit. Vale, has dit. Li he fet arribar. Li has fet arribar? Sí. Com li has fet arribar? A veure, no puc dir tot. No, escolta'm. Fantàstic. Tens algun missatge per ell? No tinc el telèfon, però si vols... Hòstia, podríem trucar a la porta avui. Pues... Sí. Te l'agafaria tot d'una, eh? Home, segur. Li podem dir quan li va pagar l'àrbitre l'altre dia. Bueno, igual. Per cert, no t'he preguntat, per això de ser perica, d'on surt? A banda de la família, perquè és típic. No. Ningú es fa de l'Espanya. No, de la família. Clar. Qui va ser tan cruel de fer-te? El teu avi? El meu, no. Passa que no sé com es diu en català, imagina't. Bueno, abans. En castellà. Abans. Avi. Anteabuelo. Anteabuelo. Bisabuelo. Basavi. Basavi. Els meus basavis tenien un palco. Sí, sí. És que jo saber tants idiomes. És que jo parlo molts idiomes. Sí? Quants idiomes parles? Uns quants. Home, ha viatjat molt, no com tu. Anglès, no. No sé mai si m'està vacil·lant o no. Que no, jo m'ho crec, home, és una dona internacional. No, a veure, molts no. A veure, el català compta? Sí. Tenint en compte que m'he quedat en blanc, sí. No compta gaire, eh? Bueno, no, encara és un idioma? Evidentment, no. Aviat el prohibiran. No? Bueno, no sé, però és igual, parlo anglès i finlandès. Bastant bé. Finlandès, hòstia, però no és típic, no? Hòstia, vaig estudiar finlandès, sí. Que no, parla molta gent. Vaig viure a Finlàndia. Vale. Hòstia, clar. Sí. Perquè és blanc i blava la bandera. Sí. Hòstia, justeta, eh? Ja. Aquest justeta. Està molt bé, eh? Ai. Bueno. És veritat? Sí, per l'Àlexis. Sí, per l'Àlexis. Per ser jo... Per ser ell. Gràcies. Bueno, d'entrada... Doncs tenien un palco a Sarrià. Sarrià? Ah, sí? Els meus besavis, sí. Hòstia, molt bé, no? Gente de bien, eh? Sí. Com a la Sagrada Família. Ells. Sí. I per tradició, de la família, per la família Corra, bueno, Corra no corra perquè és una joia i les joies no corren. Mm-hmm. No corren, volen. Bueno, Raúl de Tomàs és una no joia corren. I sí que corren. Mm. Podria ser. Ara la té el meu pare i m'hagués agradat portar-la, però com que el dia ha sigut tan complicat no m'ha estat possible. Que és l'escut de l'Espanyol amb joies. Oh, una insígnia d'aquestes de brillants. La insígnia de brillants. Sí. Oh. I era dels meus besavis, després del meu besavi, del meu avi, després va ser de la meva... bisabuelos. Abuelos? Jo m'he fotut un liu ja. Bisabuelos, abuelos, pares? No sé. És igual. Algú... I ara el teu pare. El teu pare, ja està. Vale. Fantàstic. Entre totes les coses... És que el dia és molt llarg, ja avui. Sí. La meridiana, No, és que matinant mogollon, matinant... Sí? A quina hora t'has llevat? A 9:15. Per mi és matí... Home, per... No, sabia que algú riuria. Però per mi és molt aviat. Home, has viscut molt de nit. Home, clar, ets... Adidas. El nostre amic... Per mi és tope d'hora. És tope d'hora. Jo estava sopant ahir a 3:45 del matí. Uf. Sí, m'estava fent una hamburguesa. Bueno. Sí, ja està. S'ha cagat. Uri, ja ho saps s'ha cagat que... de por, diu. Sí. No marxis, perquè encara a veure, jo vist de nit... Clar. Encara... Sí, està clar. A veure, clar. Encara que ara no estigui en actiu... Però perquè no ja toque de queda, no? No, perquè els clubs estan tancats. Clar. I jo actuo totes les nits al Dollhouse d'allà... D'allà? La Rambla, no? A la Rambla 17, sí. Que perquè diu la Rambla sona fatal. No, Ai, Dios. La Rambla, preciós. La Rambla, sí.
però està tancat. Per tant, ara tanco l'escola i me'n vaig a casa. Uh-huh. A veure Perico que vola. Però igualment, a veure Perico que vola, però igualment els meus horaris continuen sent turs i a mi a les 9 del matí, quarts de 9. Yeah. Clar, no, no, és normal, és normal. D'entre totes les coses que has fet, jo vull destacar-te una, va ser portada d'interviu. Dos. Sí, sí, dos, dos. No, no, les tinc controlades, les tinc controlades. És, jo crec, crec... Fantàstic. Sí? No, tranquil·la. Deixa. Bueno, ha estat portada dues. Tu tens dues portades, no, de fet? Ah, sí, jo tinc dues portades, però és que jo crec que és l'única pàrica que ha tingut aquest privilegi. Posem la portada, si us plau, la... No, perdona. Que aquesta és xiqui... Ah, vale. Posem la bona, posem la bona. Ah, aquesta, vols dir. Sí, sí, posem la bona. No, és que hem buscat interviu xiqui i havia sortit. Però doncs ara busca l'altra, que és millor. Ja, l'altra sí? No la tenim aquí. No la tenim, perquè... Però l'he vist. Ah. Perquè és millor? Per Google. L'altra és millor, és del 2000, l'altra és del 2007. Mm. Jo volia demanar-te, perquè sé que tu tens contactes, sabíem, a nosaltres ens agradaria que un amic nostre, que és Perico, fos portada. No sé si podries fer portada d'interviu a Raül de Tomàs. Hombre... Seria això? Seria l'hòstia. Hombre, a l'RDT, hombre... Seria brutal, eh? Home, faria portada, faria un pòster d'ell. El segon Perico. El que passa que vaig acabar amb judicis, amb interviu. No sé. Sí, es pot explicar que... Bueno, no sé, ja fotre merda, doncs endavant, no? Saps? Pensat. Sí, van vendre les fotos d'aquesta... No, no ells, el fotògraf que va fer les fotos d'aquest interviu, les va vendre a Alemanya i van ser publicades en una revista pornogràfica. Sí? Era mallorquí? Era mallorquí. Alemany, sí. sí. I amb un número de telèfon, rotllo línia eròtica i tal. Hòstia. Amb la mala sort que jo he treballat arreu del món i molt a Alemanya. I clar, va caure en mans de gent que em coneixia. Hòstia, no va ser gaire intel·ligent. I em vaig carallar amb la revista i amb el fotògraf. Sí? Vas guanyar? Mira, no, a veure, és que... Digue-li, a veure, en tema... Toca'm algú, sisplau. Fantàstic, molt bé. Gràcies. Hòstia, s'ha dit que per ser una victòria no ha sigut molt animada, Uri, però... Vale. Millor. No, super. T'he preguntat, perquè com a Pericus ja saps que això de guanyar, doncs... No. Però jo perica ni que estiguem a cinquena. Sempre. Però no vas al camp. Sempre. Molt bé, fantàstic. Ara no sé res de futbol, també t'ho dic. No cal. Per això és de l'Espanyol, segurament. No cal. Conec l'RDT. Normal. I el porter. Quin porter? El Diego López. Ah! Com quin porter? És que està a punt de retirar, llavors... Què? No, sí. Mira, després també conec... Bueno, conec, no el conec personalment, però no me'n recordo el nom. Perquè, clar, igual ni havies nascut tu. Sí. Gràcies per mirar-me a mi abans que a l'Àlex. Digues. Com es diu aquest? Aquest que van segrestar. Quini! Sí! Aquest, el Quini. No sé on el jugava. Quini? Ni idea. Quini, no? Any 50. On jugava? A on? Al Barça. Al Barça. És igual. Sí, bueno, però van segrestar. No. És igual. No té importància on jugava. Però el tio van segrestar. Bueno, el Maradona també el conec i no jugava. Clar, a l'Espanyol. Sí, el coneixes personalment, el Maradona? Ah, sí, aquest sí. No, ara, bueno, ara no el conec. Bueno. Ja veuràs tu, els seus ja veuràs tu. No, bueno, coneixes, el conec. Sí, però clar, el coneixies. El coneixia, vull dir, ara ja no el veig. La, ja pregunta no és, està difícil. La pregunta és, a quina hora el vas conèixer? Et sorprendries de dia, a Torre d'en Barra. Sí. Hòstia, a l'after. Estava d'empalme. Què, after? No. Ai, no. No, sí? Perquè jo no he anat mai a un after. Ah, no? Jo tampoc. Va. No. No, jo no he anat mai a un after. Molt bé. No. Però vau quedar per esmorzar?
No, perquè és, ah, és, no era, no. Era molt amic d'un amic meu, que no es droga, curiosament, el meu amic. Ah, ara ja dit. El meu no, amic! Nosaltres no, no havíem Marc, pensat en això. No? No, no. El Marc. No, ell, bueno, ell no veurà això, perquè és de l'altra banda. Ah. No, no, no americà, eh? De l'altra banda. Ah, no, no. Sí, sí. Ja, ja, ja. Ja, ja. Vull dir que no és de l'altra banda, com deia la meva àvia, no és de l'altra banda, tal. Eh? Sí. Saps? Abans un fill mort que de l'altra banda. Ah. També és la de la banda àvia. Dolenta. Sí, sí. Però sí, és de la cadena triste. Sí, sí, ja, ja. De l'equipo triste. Fantàstic. Bueno, tornem, a, tornem a la teva etapa televisiva. Cròniques. Ah? Cròniques marcianes. Ah, és que, hosti, és que antes la teva data de naixement. Donen la teva data de naixement. Bueno, sí. Si la no, no tinc dir... problema. Sí, el 23 de juliol de 71. Veus? Hòstia. Ha fet un clac-clac, un... Ho, ho he sentit. Un, un foc, ha fet un clac-clac. Justament amb la data del meu aniversari. Sí, sí, això és que has mentit. No, va? És broma. No, que ara faré, ja sé, no, faré 50, ara el juliol, dos mesos, tres mesos, sí. Hòstia, el 71. Faràs una pastassa, no? Sí, home, normal. 50, sí. Molt bé. Bueno, el que deia, tornem a la teva etapa televisiva. 50? Etapa televisiva? Sí, tranquil·la. I després ja plorarem. Cròniques, éreu diferents pericos. Per una banda estava la nostra germana, Rocío Madrid. La Madrid, sí. I fins i tot Boris Izaguirre va sortir un dia amb la samarreta de l'Espanyol. Ell sí que es va atrevir, eh? Sí. Exacte. Ah. No, bueno, ah, no, ah, no. M'ho haguéssiu dit. Hòstia, però a no... mi va vindre l'Àlgia no, i m'ha dit... Ens quedava una mica... És que no estàvem vius, sí. Xiqui. Bueno, el que deia, hi ha algú... Dic, hi ha algun perico més amagat de Cròniques? I que ho sigui, jo què sé... Galindo en el seu dia, ta mare, Paco Porras, Leonardo Dantés... No sé, és que... No sé, aquesta gent és d'algú. És d'algú. És d'algun aquí, no sé. No sé, no sé, bueno, per si coneixies algú, algun infiltrat. Els conec, però no sé quines tendències tenen. No hi ha cap perico més per ahí, no? Del món de la faràndula? Em penso que no. Ho hem intentat, Àlex, ho hem intentat. Em penso que no, eh? No? Perquè sempre que diguen, això és espanyol... Ja, ja, ja. Ja. Estava Cárdenas. I jo dic, què passa? Sí, què sí. passa? Sí, estava Cárdenas. No, però... El Cárdenas. Que estava por ahí, dic, sí. culers. Culer, culer. Sí, sí, per això molts culers, molts culers. Super, i a més molts, perquè Sardà. La família també. Clar, clar, clar. Però bueno, no. Parem tot, perquè... Jordi, posa'm sonido de exclusiva. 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 Bueno, aviam, això és una exclusiva realment del 2011, ah, sí? És una notícia del 2011. Com t'hauràs adonat aquí, anem amb una mica de retras. Una mica només. Llegim aquesta notícia, sisplau. Diu, Shakira s'apunta... A veure. Shakira s'apunta a l'escola de striptease de Chiqui Martí. Jo no sé si saps que Shakira era perica, que tenia bona relació amb alguns jugadors. Què? Vau parlar d'això? Hòstia. Ui, va. Ui, que sap algo. Ui, ojo, ui, que ens explicarà algo. Què va? Sí? Va parlar d'això, de... el 2011? No? Què tal, Shakira? Ui. Ah, no pots dir res de... Estic amb una tensió ara mateix. És que no sé si va acabar malament Xiqui, la cosa. No, no ens coneixem prou per conèixer aquesta mirada. Exacte. Vols parlar? No vols parlar? Passem a la següent pregunta. És massa graciós per dir-ho? Ui, ui, què li ui, passa a la Shakira? Ahí va. Voleu posar una música també? No? Sí. Va, Xiqui, tot teu. A veure... Vinga, va. Es va fer sòcia, de l'Espanyol. És veritat, això. Què va? Que, com que no? Que sí. Sí. Digues, digues. Sí o no? És veritat. Tenia una foto amb Tamudo, la van fer sòcia, la samarreta... No sabia res. Digues, digues, Xiqui. És que és millor que no parli. És millor que no parlis. És que, a veure, no puc dir que no va vindre a l'escola perquè... Perquè va vindre, home, perquè ja va rebentar la roda del cotxe a l'esgraó i me'l va trencar, no ella, el seu germà, que té moltes llums. Vale, vale. Saps? Vale. Sí, no se li dona massa bé això de conduir, li van treure el carnet un parell de vegades.
M'està mirant com dient, no sé si dir-ho o no dir-ho. No, no, a veure, diguis, si no... a veure, jo no puc parlar d'això perquè tinc signat un contracte de confidencialitat. Ah, vale, clar, vale. Suposa no, que no, no volem denunciar. No volem denunciar. Ah, sí, això, però va sortir a tota la premsa. Sí, sí, va vindre, evidentment, sí. Va vindre. Va vindre, sí, per gravar un videoclip, sí. Se'n pot caure el pèl? Doncs mira, me la sua. Va... Però que, però si no, havia, ja me la sua, ja prescrit, no? Si hi havia un sí, vídeo sí, que entrava ella, sí. Que has de dir, no? Ja, però jo sóc professional i mai he parlat d'això. Ah, vale, vale, vale. Oh. I cobrant. I vinc aquí per la jeta i parlo. ¡Vamos! ¡Bravo! Tu saps les vegades que el Jorge Javier m'ha intentat treure això? Ah, sí? Ah, sí? I ho hem tret nosaltres abans Mutis. Que Jorge Javier? Punyito, eh? Fantàstic. Heu dit exclusiva, no? Sí, sí, sí. Exclusiva. Exclusiva. Sí, sí, el que passa que... Havia de treballar amb ella 4 dies i el primer vaig dir... La meva feina s'ha acabat. Primer i l'últim. Bravo. Hem connectat superbé. Molt bé. Sí? Sí? Molt bé, molt bé. Fantàstic. Bueno, aquí tampoc ens cau bé. Per cert, aquí on la veieu, Txiki Martí? Com que aquí on la veieu? Sí, bueno, aquí la veieu, aquí, hòstia, aquí vol dir. Ets, ets cabrona de collons, eh? No, això és un I avui vinc de bon humor, saps? Sí? Hòstia, però ens ha d'anar a treure un tema uf, seriós. Uf. Ah, vale, vale. No, jo no, no sé... No, però bueno, és que no però... la coneixem tant. Mira, jo és que, no, és que la... o matino... O? No. O en rebenta. No. És que no sé si ho dic bé. Vull dir que o soc simpàtica, o dormo o soc simpàtica. O fots una hòstia com a supervivientes. Però no, però o a... penso que, no, que ni una cosa ni l'altra. Vale. Aviam aquest tema. Aviam aquest tema, perquè clar, és delicat, però bueno, també el traiem perquè tu en el seu dia... El, això és per beure i, o sí, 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 per sobre? Sí, de moment encara no és vodka. Sí que... Jo no bec vodka. Ah, bueno. Doncs. Però fot unes ampollades. Sí? Ui, hòstia, Txiki, ets agressiva, eh? No, bueno, el que et deia, aquí la veu, el Txiki Martí, es va quedar gairebé tetraplègica fa uns quants anys, el 2004 o una cosa així. I, només, i al final es va quedar només imbècil, sí. No? Sí, bueno, no. A veure, si haguessis entrat amb caire a rodes, potser no t'ho hagués dit, però... no, dic que, hòstia, et vas fotre una nata ballant, no?, a la barra, no? No, teles, teles. Què? Què vols dir? Molt bé, molt bé, molt bé. De fet, pujava una... A teles. A teles. Bueno, doncs és igual. Estaves penjada... Què més dona una barra una tela? És igual, et vas fotre una nata de collons. Sí, sí. Teniu les imatges? Sí, tenim una imatge d'aquí a Txiki Martí caient de la barra. Sí. Escolta, que qui cau és el Barça, eh? Sí, sí, és Messi, és Messi. Sí, sí, s'ha de dir que, per això, bueno, hòstia... A quin nivell, no, Messi? Camines millor que alguns jugadors d'Espanyol, vull dir, et va recuperar bé, no? Hòstia, sí. Com va ser? Va ser dur? No, va ser heavy, va ser heavy. Vaig estar un any i mig per recuperar-me. Déu-n'hi-do. Bueno, però... Bueno, però, collons. Qui no arrisca? Exacte. Bueno. Home, potser vaig ser molt agosarada, però... Sí, però que vas fer una cosa que no havia fet mai? No, el que passa que tothom em deia... Jo havia de pujar a un trapeci, un trapeci circular, un aro, que estava a 5 metres d'alçada i no tenien motor. I jo vaig dir, doncs, passo unes teles i pujo... Ah, és que estic lesionada d'un ombro. Ja, ja, tranquil·la, no et farem pujar cap tela. I pujo, i en comptes de pujar i llençar les teles, vaig dir, doncs, em preparo una pujada amb unes acrobàcies, guai... I en comptes de passar la tela i fer un nus perquè no sortís, no. Per què? Perquè si feia un nus, quan arribava a l'aro asseguda, havia d'obrir les cames per fer el nus. I això em semblava barroer. Oh. I jo dic, no, la deixo passada, seuré i faré així, supersexy, supermona, tal, i trec la... I les vaig deixar sense nus. I vaig fer malament un contrapès i agafada d'un extrem de la tela em vaig desfer el nus del peu i bum, tot el pes del, agafada només d'un extrem, sense nus. No entès res, però es va fotre una hòstia. En sèrio? No, sí, sí que ho entès. M'he bueno, explicat que... T'he dit que aquí anem amb retras. Sí, la limitació és d'ell. Sí, sí, home, sí. No, és meu, és meu. Vale, vale, vale. És meu. S'ha entès, no? Sí, però és que, clar, jo el tercer nus ja... No, no. Que no hi havia nus. No, no sabia si m'estava parlant de pesca o de...
Bueno, deixem-lo, deixem-lo estar. No, sí, no, vaig fotre una bona hòstia. Jo no sé si et vas enterar d'una notícia que va passar fa un parell de temporades. Si dius, és de futbol, no. Sí, una mica, però també té a veure amb la teva professió. Va si ser... és de pilotes, potser. Té a veure, té a veure. Va ser aquí a Llançà, i és que el Club Empordanès va celebrar l'ascens amb un striptease al vestidor. Tu faries un espectacle de strip art si l'Espanyol puja a primera divisió? A on? Jo t'anava a dir el vestidor de l'Espanyol. Si no, aquí també. Hòstia, podríem muntar aquí, seria l'hòstia. Aquí sí, clar. Sí? Doncs pues vinga, ho tenim, vamos. Vale, molt bé, fantàstic. Bravo. Sí, anem amb la... Gratis, eh? Sí, és que... Ho donava per fet. Ah, vale. O sigui, vale, veig que... Vale, que... vale, ara sí, ara sí. Sí, sí, és que aquí... Veig que, bueno, aquí... comença a saber la dinàmica d'aquest programa. Ho donava per fet. Sí, sí. Veu el que som, que som una merda. No, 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 no. Sí, sí, sí. No, que és sí, tot sí, altruista. Jo sóc molt altruista. Ahí está. Col·laboro amb moltes coses benèfiques. És evident que vosaltres necessiteu ajuda. Sí, sí, això. Això... És evident. Sí. Per menjar ja tinc, també. I us ho regalo, clar. Que bé. Fantàstic. Ara, no sé si després em direu mio que s'hagués quedat tapada. Ah, no, no, vull dir, el teatre tampoc és nostre, vull dir que, davant. Bueno, passem sí, al peri... sí, no, sí, sí. Perfecte. Passem al periodisme d'investigació, que és el nostre. Nosaltres sempre busquem la Wikipedia dels convidats, vale? I diu, entro a la teva i diu coses curioses, que diu aquí, Chiqui Martín, és una bailarina de danza eròtica i artista espanyola, se hizo famosa en Crónicas Marcianas, un programa con más frikis que la plantilla del Español de la temporada 2019-2020. Tuvo un afer con Laporta, aunque este la dejó por una chica menor. Además, el Ayuntamiento de Barcelona quiso cerrar su local de striptease, esto es verdad, ya que desde que abrió el rendimiento de los jugadores del Barça bajó considerablemente. Eso también es verdad. Eso también es verdad. Sí, no. Però venen... Ronaldinho? No, però jugadors, no, jugadors actuals del Barça venen a veure... Si no sé qui juga al Barça... Sí, que no sé ni qui juga. El Messi, perquè es diu que aquell... El Messi. Sí, el Messi, no me l'imagino tampoc. El Messi, el Messi està al Barça ara? Ets un sí, no, en sèrio. Eh? Sí, sí. S'ha quedat al final? Eh? Sí, no? Sí. S'ha quedat. S'ha quedat? Sí, no sé per quan, però s'ha quedat, sí. Ah, és que no sé... No, no, és que no ens importa. Això. Passem a... passem als tuits, millor. Vinga. Vale, passem als 20 tuits, amics. Vinga, va. Música d'atenció. Vale. No tens Twitter, Chiqui? Tenia no. Twitter. Tenies. Amb 80.000 seguidors, eh? Sí? Hòstia. I per què no es vas regalar la compte? Quasi com nosaltres, eh? Sí. 80.000 seguidors. I per què la vas tancar? Ah. Home, és que Twitter... Twitter és Twitter. Ja, però vaig tindre un mal dia. Vas tenir un mal dia i, ah, clar, molt bé. És que em van dir que tenia la boca de cavall. A veure, que no és mentida. I per no? això el vas tancar? És veritat, no val. Però... I què cony? Vull dir, gratuïtament, perquè sí. Tienen los dientes de caballo. I jo vaig dir, pues mándame una foto de tu boca, me cago en sí. ta madre, ¿sabes? Però o sea, a qui li vas dir? A un anònim que no conec de res. Un anònim? Sí. Si nosaltres haguéssim de tancar el Twitter per... Ja, però vale. Aleshores jo em vaig donar compte que... I clar, vaig trucar al meu germà. El meu germà és... El contrari, supertranquí, supertal, supereducat, jo també. Però... La mala educació gratuïta a mi m'enerva. I no, no puc, i clar, i vaig ser molt temperamental. Mm-hmm. I el meu germà em va dir, no, escolta, això no hauries de fer així. No, a veure, per què? Per mm-hmm. què m'ha d'insultar gratuïtament? Jo li he dit alguna cosa? No. M'he ficat amb ell? No. Per què m'ha dit? Tenen los dientes de caballo. Mm-hmm. I els tuyos què? Imbècil. A veure, sí, m'ha demanat sí. de tus dientes. Yeah. Me cago en... No ho diré, perquè pues, no, ja no vull quedar pitjor. Espera, reserva, que, no vull quedar pitjor. Bueno, tenim tuits per tu. Sí, sí, que em vaig donar compte que no servia per... És que te llevi jo les redes? No, perquè ningú com jo contestarà com jo, i jo les meves xarxes les porto jo. Però clar, vaig dir que em vaig donar compte que no servia per portar... Bueno, la qüestió és que no tenir Twitter no deixa exempta de que algú despotriqui de tu, i nosaltres no, sempre el convidat... No, però em cago igualment. Nosaltres sempre el convidat... Però per privat. Bueno, nosaltres t'ho publiquem. Vale. Sempre hi ha gent que diu absolutament de tot del nostre convidat i és com una teràpia. Hòstia. El nostre convidat ha de llegir el tuit i respondre en directe. Oh. El primer és un tal David Sánchez de Castro. Que té verificat el compte. Verificat el compte i diu el següent. Què diu? Tu mateixa. Llegeix. Ah, no és tan fort.
Llegeix, xiqui. No, en veu alta. Apropa, apropa. No, no, perdona. No. Bueno, no sé. No, no sé, qüestió d'edat, les cataractes. Què cataractes, el Niàgara. Però van ser-hi, això és veritat? Sí, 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 són tuits reals. Són tuits reals. Sí, sí. Què diu, què diu? Què diu el David Sánchez de Castro? Xiqui, si no llegim... Van ser-hi. Sí, sí. Què diu? En un semàforo... En un... Semàforo, sí. Semàforo. En un semàforo... Tras el Madrid-Barça, ver ganar al Barça tiene menos emoción que ver un striptease de Chique Martí. A veure... Què li diem al David Sánchez? Ah, li haig de contestar. Home, s'ha ficat amb els teus striptease. Per defensar el Barça. Exacte. A veure, en sèrio? Sí. Sí. No l'he entès, eh? Diu, sí? Ver ganar al Barça... Ver ganar al Barça tiene menos emoción que ver un striptease de Chique Martí. Ver ganar al Barça tiene menos emoción. Clar, és que per mi tampoc té emoció ver guanyar al Barça. Però un striptease té la mateixa poca emoció? No. Si és que sí, sí, també ho pots admetre. Escolta, xiqui, però, a veure, és que no l'entenc. T'està dient que els teus striptease són una merda. Són una merda, bàsicament. Pues que se'n vagi a prendre pel cul. Ara! Perfecte, perfecte, ara, molt bé. Ara! Estàvem esperant això. Clar, no? Ja on està la Xiqui que li xapen al Twitter? Jo estava pensant, de què han no fet amb ella? No me'n xapen, el vaig tancar jo. Bueno, doncs el tanques tu, venga. A mi no em xapen res, me'n vaig abans. Ara! Aquesta. I no em vaig caure de les teles, em vaig tirar. Ara! Home, perquè veia que em queia i vaig dir, tira't! Excepte quan et van fer fora de Supervivientes. Bueno, m'avorria molt, també. Ara. Vale. M'avorria molt i a ti vaig guanyar una pasta que t'hi cagues. Vaig guanyar igual que si m'hagués quedat un mes. Sí? Van perdre més ells. No ens ho diguis a nosaltres que... Clar, nosaltres anem malament i... Bueno. Els hi vaig sortir caríssima. Perquè vaig guanyar el mateix en una setmana que en un mes. Hòstia. Que si m'hagués quedat un mes. A molt proporció. Mira, nosaltres també van guanyem... Van palmar. Sí. Ah, imbècils. No. I jo a casa menjant, pum, pum, i veient Supervivientes, pum, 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 pum. Anava a dir, nosaltres guanyem el mateix també en una setmana que en un mes. Sí. Però bueno, passem al segon tuit d'una tal Gelentology, que diu el següent. Què diu, Chiqui? Llevo más purpurina en el coño que Chiqui Martí. Pues mola, però un brillo és un brillo, o sigui, ole tu, Conchi, has dit Conchi bueno, púrpura. Gelentology, sí. Gelentology. Elena, suposo. O sea... Però si vols li diem Conchi. Sí, sí, Conchi. Conchi, en la concha. O sea, la concha. La de la concha. Pues sí, pues guai. Ara, nada porta mogollón, perquè jo porto molta glitter. Glitter. No, amb anglès, no. Amb anglès. Ah, glitter purpurina. Purpurina és glitter. T'he dit que parlava idioma. No, no. Que no et quedes. No, no, és que no m'entero de res. Fantàstic. I... Hòstia, mola aquesta del cony. Sí? No, vull dir, per la purpurina, eh? No, sí. No. Per la purpú. Anem a fer una pregunta... Pregunta, pregunta. Atrevida. No, pregunta. No. No, no. Vale. No. Ah, vale. No. No, ara no. No, vull dir, ara sí, però que no. Que... Ah, no. No t'anava a dir que et s'allessis res. No t'han atrevida. No, pregunta, però... Era si portaves ara. No. El cony, no. Ah. Mai. Ah, veus? Doncs mira. Ah, vale. Vale, doncs ja està. Molt bé, fantàstic. El cony, no, mai, perquè no l'ensenyo. Ah, clar. Per tant, per què m'haig de posar? És l'únic que no ensenyo. A veure... M'estalvio purpurina. Clar. A veure, tampoc posaria molta, no? Però... Mira, bueno, però a la intimitat... A la intimitat d'això, res. Sí, però no. No, ja està, no passa res. Tu creus que jo a casa faig striptease? No, no és com tu, que arribes a casa ja així... Home, si jo sapigués fer striptease, no. Hòstia, em tornaria loco, eh? Que és que no en tinc ni puta idea, però... No, doncs jo no sé, a casa ni de conya. No? Ni per fer una broma. No? Hòstia. No, això en sèrio, eh? No. Pensava, si fos la teva parella... No, això és el que es pensa tothom, no? Que hòstia, com mola, no? A casa et fos les botes. Sí. No. Em moriria, és que de vergonya. No. Hòstia, se m'ha caigut un mite, eh? No. Se t'ha caigut un mite? És broma. Que mono. Que guai.
Has quedat collonut. No, no. Escolta, tu tens nòvia, no? M'han dit? Sí. Demà ja no, quan vegi això. Sí, i de fet... I de fet està per, està per, per públic. Ho sé, ho sé. Ah, sí? És ella la que t'ha de fer els striptease. No, he fet un supòsit. Si fossis, ja no, que t'hi dediques... És que si fas tu... No, o sigui, és que... També et quedes sense nòvia. Podem canviar de tema? Sí, no, sí, sí. No, no, continuem per aquí, continuem per aquí. No, passem al... Ja, passem. És el meu programa. El teu? Com el teu? Bueno, teu també, però vull dir... Passem al següent tuit. Ah, més tuits? Mola, sí. Això, mola. Sí, exacte. Sí. És l'últim, perquè hi ha algú que et va confondre. A veure. O, bueno, potser ets tu. Sí, i ets la teva participació a First Dates. Que bé. Diu, la Chiqui Martí, amb exclamacions. Ets tu, Chiqui? Hòstia, s'ha quedat, sí? Eh? Hòstia, a veure, no sé, m'he quedat així d'entrar perquè he dit, hòstia... Ojo, eh? Pot ser. No, en sèrio, a veure, mira... És que marco tendències. Però tu has vist aquesta totxa? No, ja. A tu era la que no t'agradava que expliquessin amb tu, no? I ara es diu... Ara s'està notant, eh? No, a veure, ells ho veuen, no ho veuen? Sí, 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 ho veuen aquí, sí, la, tele, veuen aquí la tele. Sí. Ah, sí. Que tenim... Sí, ah, no, doncs mira. Sense diners, però a veure, a veure, és un sucedani. A veure... Ah, que em seguia ja. No, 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 no era, era un altre senyal. Res, res, segueix. Digues, digues. Clar, si tu veus de lluny a Chiqui Martí, però... escolteu-me. No, no? No, no, oi? A veure, ja m'agradaria tindre aquest tríceps que té ella, també t'ho dic, jo no el tinc. Però... Ah, perquè estàs lesionada, però... No, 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 perquè no l'he tingut a la vida, no sé, jo el tríceps el tinc. Hòstia, cap endins. Per fer el que tu no, fas... No, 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 doncs no, no, està... en tinc, no en tinc, hi ha gent que té tríceps, sí. I jo tinc més collons que tríceps. Bueno. No, a veure... Interns, per això. Estic fatal. Passem al repte, passem al repte, perquè... Passem perquè repte, la gent Mengual no... Ai... Et trobes malament, ara et trobes pitjor. Estic fet una merda, però bueno. T'explico. Nosaltres, quan convidem a gent, ens sí. agrada portar-los aquí i humiliar-los en el seu esport o la seva disciplina. Humiliar-los? Sí, sí, guanyar-los. Fer millor que ells el que fan. I anàvem a portar una barra. Una barra de pot dents. Per humiliar-me. Exacte. Tu. No, no. Ei! Bueno, marxem ja. Sí, els dos junts. Sí, sí, totalment. Sí. I ara em voleu humiliar amb la cadira. Exacte, exacte. Volem, no, aviam, vale, volem sí. que ens ensenyis ah. un ball improvisat. Doncs ara us cagareu, vosaltres. I nosaltres hem d'intentar imitar-lo. Vale. Sí, sí. I amb l'ajuda del públic determinarem qui ho ha fet millor. Vale. Vale? Fantàstic. Vale. Vale. T'hem preparat una... No? Sí. Teniu una... O sigui, sabies que faries això? O no t'han avisat? No, però, jo micros, puc improvisar. Micros de la banda? Però... Vale. Però no et passis. Ah, m'ho dius ara. Uf. Too late. No té... tens activat? Sí? Vale. O sigui, el que jo faci ho provareu de fer ho intentarem. Vosaltres. Ho intentarem. Sí. Ui, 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 intentarem. Ui, ui, ui. Estàs lesionada, recorda, eh? No, de l'ombro. Ah. Però no, però no dels adductors. Bueno, vale? Tot teu, Àlex. Faré una fàcil, una molt fàcil. Vale, vale, sisplau. Tenim una musiqueta sexy? Vale? Vols que posem una musiqueta sexy? Vale. Sí, no? Vinga, va. Sí? S'ha acabat, eh?
Va ser idea teva, no, això? Va ser idea teva. Comences tu, no? Eh? Tinc una altra. M'he fet un munt de preguntes. Ara jo tinc dos passos. Un és aquest. Us heu passat de collons. Vale? I l'altre és una miqueta més complicat. Ah, més complicat. Sí, com l'opció A, B, o la 1, la 2, la 3, no? Pues ara farem la U, que és aquesta, i ara la 2, 3 juntes. Vinga, va. Perquè no crec que arribéssim a una tercera. Però amb musiqueta també? És igual. Home, sí, vinga, va. Dale. Sí, vinga, va. Em deixes una mica. Repeteixo, això va ser idea teva. No. Vas dir, hòstia, que ens ensenyi alguna cosa. Opció 2, 3. Serà la primera vegada que no guanyem el repte. Vinga. Ja us ho avanço. No, segur que sí. Que sou dos cracs, tios. No me'n recordo absolutament de res. Sí, home, sí. Que tens mogollón de memòria. Ui, sí. És que no estic en el meu millor dia. Si no res. Però em vas guiant? Sí, clar. Vinga, va. Estava al revés, la cadira. Com? Al revés. Sí. Què he de fer? Estic molt nerviosa. Com? M'estranya. Així? No tant. No? Ni tan mal. Fins aquí el repte, molt bé. No. Tu faràs l'altre. Peus en punta, et deia. Peus en punta. T'ho juro, ho he donat tot. Home. Ho he donat tot. Això és tot. Gràcies per l'aplaudiment, de veritat. Va fer molt bé. Us ho agraeixo molt. Àlex, tot teu. Vinga, tot Àlex. Teu. Vinga, que tu també t'ho has currat molt a l'entrevista. Vinga. Vinga! Però tu i jo som amics. Ara ho serem més. Vinga. Mira. A veure. Jo he fet... Seguro. Bueno,
bé. Bueno, ara entens per què no ens hi dediquem, això, no? Sí. Quan voleu que torni a parlar de futbol? És complicadíssim, això, eh? Sí. Hòstia, jo m'he destruït, ja m'he lesionat, ja. 50, d'aquí dos mesos. No, ja. I jo, 29. 29? No. Oh! En sèrio? Seu, xiqui. En sèrio, 29? Que entri Brian Domínguez. Pérez. Xiqui, 29. Què me'n vas dir? 29, no. Però en sèrio? Sí, sí. Esteu fatal, i tu? Buah. 25. 32. Sí? Sí, sí, sí. Que para 33, eh? No estic tan malament, no? No. Ah. No. Molt bé, els dos. Brian. Jo 43. También. Tu 43. Jo 43, ja sí, ja. Ja me salvo. No, però estàs super en forma. Más que jo. Super en forma. No, en serio, no, No. Jo he vist a l'Experes molt bé, guai. Eh? Ho he fet molt bé. Pensava que ho anava a fer jo ara amb la moto, això, però no. Hòstia, seria... Podem improvisar, la moto. No. Segur? Vengo aquí 10 minutos, eh? Lamentable. Ja està. Brian, tornis a fer. No tornis a fer. Dintre de 9 mesos espera un petit Brian, eh? Ai. Bueno, Brian, presenta't. Sí, endavant. Sí. Nervis, avui. Jo tenia, no sé vosaltres, però jo no tenia carpeta forrada ni de Tamudo ni de Michael Jordan. La tenia de la nostra convidada. Sí, avui, home. No l'he portat, perquè m'ha deixat a casa. I, Xiqui, tu has vist el nostre programa alguna vegada? Sí. Sí, l'has vist moltes vegades, oi, Xiqui? No, que... No. Que no. No. Explico la meva secció. El veuré demà. Ah, per perquè sóc tu i jo. Val. No passa res. Que sí que l'he vist. Ah, sí? Sí. Sí, a YouTube. Bueno, recorda-li la secció. Et recordo la meva secció. Vale? La meva secció me és... la conec molt bé. Sí? M'encanta. Sí, la millor, oi? La millor del programa. Pues tiro el repte, eh? El repte no està malament. Donem ritme. Vinga, dale. Vinga, va. Aviam, la meva secció és, jo porto totes les preguntes que m'envien per xarxes socials directament i sense filtres. Ja. Jo sóc el filtre. Ja. De vegades, pues, una mica més gran, de vegades una miqueta més petit tot. Vale? Doncs vinga, va. Comencem per la primera. D'aquesta m'han arribat dos o tres, haig de dir. Vale? Per qui no sàpiga qui ets, vale? Qui no sap qui sóc? El Miguel Ugarte, sembla, la primera, la tenim. El Miguel Ugarte que ens pregunta qui és? De què rieu? Qui és Xiqui Martín? Qui és? Qui és? O sigui, presenta't pel Miguel Ugarte. Jo? Sí, ell no et coneix. Que es presenti ell, no? Ni jo amb ell. O sigui, qui és el Miguel Ugarte, no? Pues no? Mira, arroba Xiqui Martí. Que em busqui, no? A l'Instagram. Vale, pues ja està. Pues ja està, Miguel, busca-la en Instagram. Molt bé. Val? Sí, sí, sí. Aquí va tot. És el teu programa, ja, xic. Jo he ballat davant d'una moto. Pues anem per la segona. La segona és de la nostra productora, l'Ari Escobar. Ah. Vale? La coneixem? Bueno, sí. Avui sí. No ha vingut. Està una miqueta preocupada per la salut del seu cabell, vale? I ens pregunta com aguantes el cabell tan sa i brillant amb tants anys de deco. Envidia sana. Uh-huh. Dale un consejito. Bueno, jo no he estat molts anys sense deco. Molts són... Jo pensava que era natural. Ja. Rosa natural, sí. Sí, Brian, molt bé. No, jo no sóc rosa. No, rosa, el color. Ah, color rosa. El color. Ah, sí, rosa. Rosa de pink. Sí, de pink. Pink. Oh. Sí, no? No. I tampoc és perruqueta. No. Que també què li podem dir a l'Ari? No, home, la deco casca molt el cabell, el que passa que jo he estat, porto, imagina't, 30 anys quasi amb el cabell vermell, quasi 8 amb el cabell rosa,
i només fa que mal que porto d'eco 4 anys o 5, perquè vinc de 4 generacions de perruquers. Ah, sí? Em sap igual algú. Bueno, 4. Sí, jo l'he trencat. 3. Doncs Ari, ja saps. Anem ara per la tercera pregunta, vale, que és una pregunta... Bueno, entrem una miqueta en terreno pantanoso. Vale. Bueno, tu pregunta, jo contestaré jo, sí, no sí, ni sí. La gana. Vale, que ens la fa el Ale Marco, vale, que ens diu canción favorita para hacer un striptease? Don't You Cry de Guns N' Roses. Don't You Cry de Guns N' Roses. No, ui, no, la banda, no, ui, la banda, no, s'ha il·luminat. No, no, no. Ojo, eh? Sí, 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 no, sí, molt bé. Eh? Vale, vale, hòstia. Acabem, acabem, acabem. Fantàstic, ja anaves. Acabem, eh? Acabem la secció de Brian amb aquesta? Sí. S'atreviu o no? A veure. Sí, ahí. Ahí están, eh? Tan. El de la sotana ha dicho re menor. Re menor. Està per ahí. Don't You Cry. De fet, és la cançó que vull al meu funeral. Al teu funeral? Hòstia. Jo el tinc preparadíssim, al meu funeral. Tinc llista de... convidats i llista de non gratos. Mm-hmm. Amb llista de convidats i llista de non gratos. Bueno, convidats, llista d'aquí. Nosaltres ja estem aquí, en non gratos. Trucar... Non gratos, eh? No, vosaltres podeu passar. Encara podeu no. Passar, eh? Encara no, encara no. Espero que tampoc ho sabràs si venim o no. No. Mira, com... és no? De putada. Què, ho tenim? Ah, bueno, l'ha tirat en Jordi. Directament, eh? Hòstia, dic que bé que sona. Que bé que... L'han renderitzat, ja, directament. Sí, sí, sí. Vale, sí, sí, ja està, Jordi. Vale. Gràcies. Fantàstic. Molt bé. Ja, bueno, sí, no, no ho sabíem. Com no, fantàstic, fantàstic, fantàstic. Vale, ara anem amb la pregunta de l'Ander Mirambell. El coneixes? M'agradaria molt que no el coneguessis, l'Ander Mirambell. Ander Mirambell. No saps qui és? És campió d'Espanya d'esqueleton. Subcampió d'Espanya. De què? D'esqueleton. O sigui, aquí m'he portat per putejar-me o què? Tranquil·la. Ander. Escolta, que no, no. La jovent no em coneix, però és que no tan jovent. Jo tinc una imatge. Fins avui tenia una imatge. Vale. No, us l'heu carregat. Sí, que, tranquil·la, l'esqueleton no el coneix. No el coneix ningú. Sí, tranquil·la, no, no. Ningú sap que és un esport. Vull dir. Tu saps què és l'esqueleton? Ah, veus? Bueno. Aquesta noia d'aquí tampoc no. Ho sap. Doncs l'Ander va venir al nostre programa. Mm. Va estar asseguda on estàs tu. Vale? Com a campió d'Espanya d'esqueleton. I des d'aquell dia jo no me'l puc desenganxar i cada setmana doncs, m'envia una pregunta pel convidat que ve després d'ell. Vale? I aleshores ens envia aquesta pregunta. La tenim? M'estic deixant com un drap. Hola, Chiqui. Bona nit. Soc l'Ander Mirambell, pilot d'Skeleton. I avui amb la secció, que és dintre la secció, bueno, en definitiva, que és la meva secció, que tens un noi de pràctiques aquí sobre la moto, que ha demanat que et fes un àudio preguntant-te alguna cosa. I a mi m'agradaria saber, Chiqui, quina és la persona que més t'ha impactat que tinguessis davant d'un espectacle teu. Si pot ser perica, perica, i si no pot ser perica, doncs no perica. Però que diguis, hòstia, avui tenim... Una abraçada a tots, bona Setmana Santa, i a veure si els dones alguna classe de sensualitat amb aquests tres que tens aquí, que haurien d'evolucionar una mica. Bastant. Salut per tots. Bona Setmana Santa, eh? No, sí, no sap ni on viu, eh? Sí. Ja l'estiu quasi. No sé qui cony és, no sé què cony fa, però m'ha caigut fantàstic. Sí? Sí. Sí. M'ha caigut molt simpàtic. Mira, algú sí. Que li cau bé, l'Ander. M'ha caigut molt bé. I la pregunta? La pregunta... Estic pensant, és que tinc una carrera molt llarga. Mm. Maradona? No, no, no m'ha vingut no, a veure, la porta, però la porta... La porta, però la porta està roig. No, però saps qui va estar una vegada... A veure, no va anar a veure'm a mi, però estava al públic... Aviam. Ui, el rei. El rei? No. Emèrit? No. Ah! No, calla, que estàs gorda! Hòstia, sí. Endavant. No, mira, ahí està tu càmera. Aquí és la teva càmera. A la quina és la meva càmera? Aquella d'allà, la tercera. Les vull totes. No, les vull totes. Endavant, tot teu. Encenem totes les càmeres. Exclusiva. No, el Valent 22, que ja no existeix, clar. Oh. Mític Valent. Estava aquest que les fotos de les pel·lícules...
Jackie Chan. Ah, Jackie Chan. Sí, un d'aquells. El Jet... El no, Jullo. Seagal, pot ser Steven? Sí, Steven Seagal. Oh. Steven Seagal. Un molt alt, que sí. Sempre sí, sí. Fa de... Sí, sí, que només fot hòsties. Només sí. Fot hòsties, Steven no? Seagal, sí. Estava allà. I a més el tio era com... És un tio que a les pel·lis com cau guai, no? No, igual no, però és com, bueno, sempre el mateix guió, no? Però si el veus o el tracten els cambrers tal, et cau de puta pena, és super antipàtic. És super antipàtic. És pitjor que la Shakira, tio. Contrari que Ander Miranda. Hòstia. Estàs donant aquí una... Avui m'estic arruïnant la vida, no la carrera. La life. Però parlant del rei... Ui. Emèrit, ara. Emèrit, ara. Ara ja pots dir el que vulguis d'ell. Sí, total. No, ell no hi era. Ah. El que hi era és el rei d'ara. Oh! No hi va nada. Felipe, eh? Exclusiva. Millor m'ho poso. Exclusiva. Endavant, Chiqui. Em fan una vegada, m'envien a una feina exclusiva, mm-hmm. A Madrid. Has d'anar a fer un espectacle a Madrid. I és en una casa privada. Casa privada. Com es diu la casa del rei? El Palacio de la Zarzuela. No, però no era allà, no era allà. Ah. Casa privada? No sé. Saps allò, a veure, què casa, de qui, de tal... No te podem donar més informació. No mudava gens. Jo vaig dir, vale, molt bé, però sola no hi vaig. Però pagaven bé. Hombre. Sí, clar, vull dir, sí. Más que supervivientes, eh? No, perquè agafa un sou, vull dir, tampoc no... I no era coneguda ni res. Continua. Que m'enrotllo que veus. No, jo ho sé, eh? I el que em disperso i tal. Vale, i vaig i demano anar amb algú de l'agència i m'acompanyen. Però el tipus de l'agència es queda a baix, ja no puja. Vas a pujar a l'àtic, tal. Per què no vens? No puc. Pujo a l'àtic, dos armaris de tios que em diuen, obre la maleta. I perdona? Obre la maleta. Per què? Clar, jo he rebut amb mà. Obre la maleta, què tal? Obro la maleta, mira, ¿y qué llevas? Pues que llevo pues, el vestido, no sé qué, el tanga, tal. Vale, bueno, vale, pues ahora vamos a entrar en fila recta, tal, vas a mirar al suelo. Escolta, perdona, ¿dónde estoy? ¿Me estáis secuestrando o qué? ¿Me estáis secuestrando? Fila recta, bum, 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 gran fila recta, y yo así, bum. Todas tías súper guapas, tíos súper... ¿Com tú? Que va, ell és guapo, ell és guapo, hombre. No, tu ets guapo i simpàtic, també. Ah, mira, lo tienes todo, eh? Jo t'ho juro, et dic calla perquè rebràs i he rebut igual. No, i a més tens una nòvia molt guai, que això encara et fa millor. Tinc la sensació que s'està referint a... Sí, jo també ho crec. Ah, doncs pues, és la teva nòvia. Però sí. És fantàstica. Doncs pues mira, encara en causa... L'altra no, però... Bueno, la teva deu ser guai. No la conec. La però meva, la teva mateix. La meva també és guai, vale? He dit que suposo que també és guai. Sí, un pató Vinga, a la teva va, nòvia. Chiqui, sí, el rei. Va. Sí. Vale, doncs pues, continuo i han entrat en una habitació per canviar-me i tal. Una habitació de l'hòstia. Em vaig canviant i moltes fotos. Començo a mirar... La reina, les infantes, no sé què, amb tope gent, tot eren fotos. Mm-hmm. I jo dic, hòstia, on t'estic? I passo un saló, treuen a totes les noies de la casa, era una casa immensa. Les treuen a totes i es queden només els nois. I el que es casava, era un comiat de soldat, el que es casava. I jo dic, davant una cadira. Jo vaig a una meva cadira, tal, contacto zero, em vaig carregar la cadira. Però clar, els tios estaven tal, però sobresortia un que era molt alt, que era el rei, que estava darrere de tot, perquè no se'l veiés, però clar. Sí, sí. Vols dir que si veu això, Letícia, demà pot haver... No, no la coneixia, parlant fa molts anys, vull dir, fa més de 20 anys, 25, potser. El preparado, ho diríem. I em vaig carregar una cadira. Això valia més que el xou. I clar, jo vaig dir, ostres, no... I esta silla, però clar, esta silla debe ser... Em va dir, no passa nada i más. Digo, ja, però debe ser de Alfonso II, no? Alfonso II. Sí, claro. Con sal. No, brutal.
Total, que era, es casava un cosí de no sé què, d'algun maritxalat. D'algun sí, és que són molts, són molts. Però era la part del maritxalat. Molt bé. I, clar, diu, Alfonso II, uno... Cadira trencada. Per mi, està, donem... L'última és la més bona. Ma, no, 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 que no, no, no se'n vagi. Dic, donem... Ah, sí, sí, la donem per boníssima. Home, no, la xica l'estava in situ i l'altra va ser allò. I a més no m'han fet signar confidencialitat ni res, per tant. Venga. Sí, sí, no, no. I no, ei, no ho he explicat mai, eh? Vamos. Exclusiva, també. Dos, dos, eh? Ja tenim dos. Exclusiva. Ahí está. Vinga, va, i anem a, anem a per l'última, ja. S'ha fet curt, però, bueno, però intens. Vale. Hasta per últim, que marxi. Sí. Per últim, anem amb l'Albert Panisello, vale, que ens pregunta... Sí, tindria una cita amb mi. I jo li he dit... Amb no, no, ah, ja, ja, amb el Pani. Ho entès, ho entès, no sóc tan burra. Amb el Pani. I jo li he dit, bueno, envia'm una foto i que ella decideixi. I aquí tenim la foto. Veure, mira, mira. No, no sé si vull mirar. Eso es un no, ¿no? M'ha dit, si dice que sí, que m'agrega a l'Instagram. Abans les... Aviam. Hem de dir que, no, que jo he estat llegint la conversa i el noi té, no, té nòvia, és perica, ah, i deia que era una broma, que no li fotis ara la relació, home, ah, cabrón. Ah, vale, és que no, no, a veure, hombre, no. Jo també tinc que dir que és que, clar, jo tampoc soy un alma libre, entonces quedaria fatal. Clar. Li diem clar, que no, aleshores, al Pani. La bellesa està a l'interior. Molt a l'interior. Però, la nòvia és perica. Sí. Sí, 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 sí. Molt bé. Però ja està. Vinga. Ja està? Jo ja, estic, jo ja estic. Per què? Les seves preguntes sí, molen més, són més fàcils. Són més fàcils. Per què no m'heu fet més d'aquestes? Un fort aplaudiment pel Brian Domínguez. Oh. Tardíssim, sí, tardíssim. Uf. Tardíssim, no? Uf. La secció de la trucada, rapidíssim. Amics... Són més preguntes, no? No, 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 no. Amics, amigues, ja està, està sortint aquí. Posa't en peu, David. Escolteu això. Tenim patrocini! Vamos! Veus, veus, veus? La de les escopinyes. Veus, veus? Doncs sí, mira. Mira lo... Ai. Veus? Mira el que porto, aquesta secció. Nosaltres sempre truquem a algú, fem trucar a algú. Vale? Aquí en directe, per dir que estem en un programa de l'Espanyol, que volem que vingui, convidar... Vale? Oh. I ara comptem amb un lot de... Quin detall, hòstia. Espera, espera, espera. Ja, ja, ja es pensava que era tot per ella, saps? Te l'has de guanyar. Has de fer la trucada, primer. I si ah, no, en serio, era per mi, era broma. Jo sí, doncs pues és per tu, és per tu. Ah, sí? És per tu, sí, sí, el nostre patrocinador Dani. En serio? Veus, no és com Dani, veus com jo anava bé, amb Dani, Dani, ah, clar, Dani, Dani. Clar, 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 clar. Tot sí, era un senyal, era un senyal. Vinga, va, la trucada, vale. David, aquí, vale, aquí, aquí trucarem. Per mira, si tinc que fer preguntes... De... No, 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 només has de dir, mira, l'objectiu de la trucada és que aquella persona, aquesta persona a la qual es truca ha de venir un dia a Perico Cabo. És algú que tu coneixes. Vale? Tens vale, el mòbil a... Tens el mòbil a sobre? Sí, sí, a on? Oh, oh. A on, a on? Ah, mira, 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 molt bé. Ah, vale. Que, vale, que bé fa de productora. Les opcions... Bueno, la primera opció és... Però tinc que trucar algú de... Ah, des del meu mòbil tinc que trucar? Sí. Ah, mira, que guai, molt bé. Sí, sí. Vale, de quin la primera opció és... La... A veure, aquest no m'interessa gaire... Aquest... Hòstia, podria dir que és el Rufete ara mateix. Sí. Trucaré d'aquest, del Ping. Pues el Ping és el que dona la bona sort? No sé. L'opció... Ja, ja t'ho diré. És que, la primera opció és que truquis a... A veure si te l'agafa, no sabem quina relació tens. Boris Izaguirre. Ah. No tenia el meu telèfon. Ah. Però bueno, si em contesta... Ho poses a l'aire? Sí, perdona. No, ho contestarà mira, bé, espero. Costa el telèfon a l'altaveu. Ah, espera, que no sé com va l'altaveu, eh? Però que jo no tinc el telèfon, eh? No, no tens el telèfon? D'ell. Ah, no el tens?
No sé si a lo millor potser, en bueno, no, em sembla que no. Si no, si no passem a l'opció si no, B, aquesta segurament que sí que la tens. Espera. Us passa que tinc el telèfon jo de tota la gent amb la que treballo? Bueno. Un moment, eh? Un moment. Que la tecnologia jo... Vinga, va, tu pots, sí que va. Tu guanyaràs. Hòstia, qui posa? Sánchez Llibre. No, crec que Mejillones, no. Mejillones, sèrie oro. Mejillones, no, Sánchez tinc Llibre. El de Borja, però treballa a Generali. No, no, no. Vale. L'altra opció és trucar a Rocío Madrid. No tinc el telèfon. Ai! Nosaltres tampoc el tenim. Nosaltres, tu no el tens? No. A veure. Va, adéu, eh? Quin fracàs, eh? Perquè és la nostra germana, que diria ja que... Ja dèieu, portar moltes setmanes que anava bé aquesta secció. No. Tinc el d'Àngel Morales. Eh? És su marido. Ja, però... Ja, no. Què? Bueno, aquí podem sí, trucar? El truquem, que me la passi. Truquem a l'Àngel Morales? Vinga, va, sí, sí, no sí, sé, sí. Ho intentem. Però digue-li que vingui la Rocío, que ell no. Sí, digue-li... Vale? O sigui, és sí. Que... Vale. No. Digue-li que és la Chiqui. Ui, sí. Un euro. Hòstia, un euro. Ojo, eh? Sí. Espera'm, la trucaré... No, aquí això no. La trucaré des d'aquest. A veure, com... Sí? Sí. Espera, que, no, que m'he equivocat el número. Però tants telèfons. Ah, però el tens? Ah, espera, si m'ha mal dit aquest. El tens? No, que m'he equivocat de desbloquets. Ah, no, doncs pues, truquem des d'aquest. No, truquem des d'aquest. Truquem des d'aquest. Vinga, dale. Però té aquest telèfon, ell? Sí, de l'Àngel Morales, per això. El marit de la Rocío. Ja, però ell té el teu telèfon. Ho dubto. El teu el té? El meu no, però si no té el vale. Teu, pues millor que tinc el meu. Ah. Àngel Morales, futur... Bé, és igual. Seguim. Aquest és el telèfon? No el diguis. No, no el diré. Ah, espera, si ni el veig. Això sí que... Com que no? A veure... Vinga, va. Més petits no els pots tindre? 6, 3, hòstia... Tindrà èxit? Qui riu? No. És que estan molt crec petits. No. No tindrà èxit, eh? Jo diria que no. Igual em fot un moc, eh? Que a les 10 no, ja no el conec, eh? Sí. Sort que... Podem arribar a les 11. Li parlo en català o en castellà? En castellà, jo crec. En castellano, sí. No? Sí, sí, sí. Soy Chiqui Martí... Bueno, sí, jo sé quin soy, sé quin sí. Soy. Vale. Sí, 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 no, avall, per baix, per baix. Sí, sí, ja estàs bé, ja. Vinga, va. Àngel. Teniu més opcions, per si de cas? No. Oh! No tinc el telèfon jo d'aquesta gent. Merda. Com merda? Sí que no el tenim. Bueno. Mira. Oh. Fem una cosa. Què? Per ser el primer lot. No, no, si és que vull trucar algú ara. Ni primer... No, ni... Me'l vull guanyar. Pues truca, a qui vulguis. Me'l vull guanyar. A qui tu vulguis. Però que tingui sentit que vingui aquí. O no, és igual. Truca a Javier Cárdenas. A veure... El coneix. Ja, però... A veure... Ja. Aquí tu vulguis, aquí tu vulguis. Aquí tu vulguis, el que creus que t'agafarà. Lliure, lliure, tu diguis... Bueno, vale. És que no és perico, però... M'he de gust trucar aquest. Bueno, mentre la gent el conegui... No, però no té no, el porta. No tinc el telèfon de la porta. Moraño, tranquilo. Ah, no, però està a Madrid. Qui? No, el Ramoncín, però està a Madrid. Ah, però no, no passa no, res. No, però està a Madrid. Però és viu? Que lleig. Cabron, molt lleig, molt que lleig. Que lleig. Molt lleig, molt el lleig. Rei del pollo frito. Que lleig. Que malo, eh? Sí, sóc molt cabron. Hòstia. Bueno, doncs, és que Ramoncín... Que no, que no, que està a Madrid. Aquí tu vulguis, aquí tu vulguis. No me'l tiris pel terra, el Ramoncín. Ah, no, no, no. No. Ah. No, dic que... Puto amo. Que tampoc no té molt de sentit que trucar-lo aquí. Bueno, si no, no. Ja et dic, donem per finiquitada la... No, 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 que va, la vull guanyar! És que, Chiqui, el no, programa no. Dura certa estona i ens estem passant... Va, doncs talla alguna cosa. Vale, vale. Una altra cosa. Un moment, un moment. Vale, m'estic vale. Atabalant, m'esteu posant nerviosa, eh? Chiqui, que vola. Va. M'estic ui, posant ja estaves trucant, eh? Sí. Pues no sé. Amb quin telèfon? Té tres. Mira, anem a tornar... Jo no estic trucant a ningú. Vinga, va. Vaig a tornar a provar amb aquest senyor. Vinga, Àngel Morales, som-hi. Vinga. Vinga, Àngel. Otra vez.
Si no l'agafa, ho deixem allà. No, sí. Tinc una altra opció. Però, Chiqui, encara no és el teu programa. No, ja ho sé, per sisplau. Sí? Oh. Àngel, Àngel! Hola. Oh, Àngel, hola, soy Chiqui, Martí. Buenas noches. Sí. Bueno, igual no me conoces, buenas noches. Te llamo desde el programa Perico que vuela. No me cuelgues, por favor. Vale, vale, que no es ninguna broma, en serio. Escucha, es que querían, en el programa querían invitar a Rocío. A ti no, dígale. No, pero, no, disculpa, no es que a ti no te quieran invitar. También, pero, también, pero después. Yo invitado, después. Yo invitado, sí, sí. Ya has venido. Pero, y... sí. ¿Cómo? Bueno, hablaré con ella, hablaré con... ahora mismo no está en casa. Ay, vaya. Vale, es que como habíamos trabajado juntas en Crónicas, pues... Sí, sí, ¿no? Ya sé que... Sí, sí, soy Chiqui, la, sí. No, no Chiqui, la de Gran Hermano, no. La de... Sí, no, la de Crónicas, la de Crónicas. Sí, la de Crónicas, sé quién es, sé quién es. La de la barra. Vale, lo que pasa es que no está en casa, está fuera, por trabajo está fuera. Vale, bueno, pero ¿le puedes hacer llegar el recado o le... Yo le digo el recado. Le das mi teléfono, que es este, desde el que llamo y no sé, no sé, para sí o para no, pues sí, o que me mande un watch o lo que sea. Vaya marrón que han metido los cabrones. Ya, mira, sí, tú lo has dicho. O sea, espera, no te he oído. ¿Y tú te le... Digo cabrones por no decir hijos de puta. No. Pues mira, ya lo digo, son los cabrones hijos de puta, tal cual. Fantástico. Oye, muchísimas gracias por atenderme y disculpa. Pero es bajo coacción. Sí, lo sé, los conozco. Un fuerte aplaudimiento para Ángel Morales. Gracias, Jorge, bravo. Gracias. Un beso a ti, gracias, de acuerdo. Bueno, se la ha guanyat, se la ha guanyat. Molt bé, se ha guanyat al lot. Gràcies. De conserves, Dani, i bueno... De regal a regal. De regal a regal. Has portat alguna cosa? Ah, sí. Ha estat generosa, que he portat dos regals. Mira, Strip Art Studio. Bueno, no, això era per portar-ho. Està molt bé, però mira, també la regalaré, veus? He portat dues coses. A mi, si em regales una esquena, perquè abans me l'he deixat allà. A tu si et regalo que me'n vagi ja d'una puta... No, tens unes ganes que marxi. Fins les 11 tenim aquí. Mira, he portat unes bambes... Ostres! Diesel. És un 38, això és per... Perquè he pensat amb dues. He pensat amb elles i amb ells. Amb una cosa mixta i amb una cosa per les dones. Perquè jo tinc una escola de dones. Vull dir, per treballar la sensualitat... Ai, no podem anar nosaltres? No, elles, només elles. Fantàstic. Són un 38, són unes diesel. Xulíssimes. I molen, perquè aquí tenen purpurina. Pues sí. Vale. Hòstia, purpurina. Molt bé. I tenen una butxaca. Bueno, clar, la butxaca. Igual queda com fatal ara, no? La butxaca per posar una clau. Una clau, sí. Espera, vaig a posar la clau a la sabata. Bueno, hòstia, no sé. Molt bé. Quina història tenen aquestes... Bueno, estan utilitzades. Home, històries. Clar. Aquestes sí? Bambes les tinc des de que... Que lleig. No, que lleig, no, que guarro. Què hi és? S'ha de dir, em pensava que coloraria pitjor i Déu-n'hi-do, oloran bé, eh? No comprovaré, per si de cas. Vale. Si poso perfum, però... Chiqui, moltíssimes gràcies, és un pedazo regal, la veritat. Les tinc des de que estava a Cròniques, aquestes bambes, fa molts anys. Que guai, hòstia, molt bé. Un aplaudiment per la Chiqui. Gràcies. I després he portat... Oh, que hi ha més coses. Oh! He portat la meva biografia. Molt bé, que xula. Que ara, bueno, quan marxi, l'assignaré, vale? No, espera, tens un... Sí, no, però quan marxi millor. Sí? Quan marxi... A veure si marxa. No sóc jo el que t'està fent fora, eh? Val. Bueno, si no, espera, perquè quedi palès que ho ha firmat ella i no ho ha firmat tu... Vale, sí, ara firmaré. Veus, i aquí surten... Oh, fotos teves de petita. Sí, foto de quan era petita, foto de les meves dues àvies que van ser mis. Que guai. Les dues, sí. Hòstia, molt bé. Fantàstic. I sí, i fotos també patinant. Chiqui, vols signar fora? I fotos també de quan estava Crònica. Segur que és interessantíssim. Però és que són... És molt tard i encara ha d'entrar Fernando Moraño. Que entri, que entri. També. N'hi ha fotos de quan vaig tindre l'accident. Ostres. Sí. Bueno, vale? Molt bé. Fantàstic. Espera, Chiqui, firma'l, la veritat. Ah, que et firmo. Sí, sí. Firma'l. A qui li firmo? Una signatura.
És igual. Què poso? Jo és que no sé què posar mai. Ai. Bueno, seguim. Bueno, amics, Perico, que volim. Aneu fent. Xiqui i Martí, signant un llibre. Ja no sé ni a què va aquest llibre. La biografia. És la meva biografia. És broma. Va, Xiqui, vinga. És que són les 10. I... Estic sent amable, de veritat. Ei, jo visc a una hora i quart d'aquí. Ui, pues corre, que les 11, és fins les 11. A una hora i quart? Però què vius, a la punta de la Sagrada Família? No, visc fora de Barcelona i lluny. Vale. Vinga, Xiqui i Martí, firmant amb molt de... Cari... Vinga, va. Amb molt de... Carinyo... M'he perdut. No, m'he perdut. Perico que vola. Anava a dir el... PQV. Posa PQV i ja està. Sí? Sí. Vinga, va, som-hi. Mira, PQV, veus? Sí, m'ho crec. Vale. Vinga, va. Dale. Ai, Déu meu. Fantàstic. Molt bé. Bravo! Molt bé, un aplaudiment per... Per la Xiqui, moltíssimes gràcies. I res, fins molt aviat, ai. Xiqui. Moltíssimes gràcies. I encara em pega la tia. Això també per nosaltres. Sí. Molt bé. Moltes gràcies. Fantàstic. M'esteu fent fora. No. És com recull les teves coses i vés-te'n a vendre. No. Sí. Xiqui, de veritat, ha estat un plaer. Torna quan vulguis, no? Torna quan vulguis, sí. Demà no cal. Vale, ja parlarem, vale? I moltíssimes gràcies, aplaudiment per la Xiqui. Aquí, tu. Sí, queda't vale. aquí. Vinga, va. Perico que vueling. Anem a conèixer Perico que vueling. Passatgers del vol Perico que vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar 2 bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres 2 comandants. Gràcies i que tinguin un bon vueling. Vinga, va. Anem a conèixer el Perico que vueling. Aviam. Setmana, redoble. Millor el tambor. Millor el tambor. Vale, donem per bo aquesta noia, sisplau. Pues vinga, va, pot pujar. Tens la pregunta al cap? Sí. Ai. Uf. Serà perica, no serà perica? No sé. Vinga, va, som-hi. Sort que per la gent del teatre el toc de queda és a les 11. Sí. Sisplau. Hola. Què tal? El teu nom? Vanessa. La pregunta... Vanessa, Vanessa. Vinga, va. Ets perica? Sí. Bravo! Vale! Ja està! Sisplau. No. No, molt ràpid. Xiqui, sisplau. De debò, t'estimem moltíssim, però és que hem d'acabar algun dia, si no... T'ho emportaràs segur. Molt bé, Vanessa. Ràpid. De quina destinació Vueling vindrà el proper rival de l'Espanyol que rebrà una golejada aquí a l'RC Stadium? De Madrid. Bravo! Va, bueno, pregunta ràpid, on aniràs? Ni idea, fantàstic. Gràcies, Vanessa! I que entri... Com vulguis. Bueno, és igual. No és igual. Xiqui. No marxo perquè tinc pressa, Vale. No, sí? No ho diria mai. Que entri... Gràcies, Fernando Moraño. Que entri Fernando Moraño!
mal. Es mágico, pero hoy ha conseguido detener el tiempo. El primer milagro del feminismo mágico es que el tiempo se ha detenido hoy aquí. Me siento como Buley, ¿no? Que me sacan ahí en los minutos de la basura. Toma, chaval, sal ahora. Tío, Fernando, feia molt de temps que no venies, des del desembre del 2020, crec. Sí, sí, m'ha hecho muy largo a mí también. Però bueno... Ha sido más largo que un striptease de Cherique, vamos, o sea... Pero... No, no, genial, o sea, muy bien, sí, es que... Vaya día, tío. Pero vamos, que yo he llegado aquí, ¿sabes? O sea, vamos a salir y ya no va a haber euros, va a ser todo Bitcoin. No me jodas, tío. Bueno, Fernando... ¿A qué has venido? ¿A qué has venido? Bueno, yo venía con un proyecto importante, porque todos los que seguís el españolismo mágico sabéis que por ahora hemos sido una filosofía, un pensamiento. Uh-huh. Pero una filosofía de un pensamiento, pues, ¿qué es? Al fin y al cabo, una paja mental. En un mundo dominado por analfabetos, pues tampoco te vale para mucho. Entonces, yo lo que pretendo hoy es presentarme como candidato para ser presidente del español. ¡Oh! Gracias. Gracias, pueblo. Gracias, gracias, gracias. Pero tampoco, tampoco... Quiero dar un golpe de Estado y quiero decir que quiero convocar unas elecciones legítimas en las que el señor Chen podrá también presentar su candidatura. Y hoy, aquí, para todos vosotros, voy a dar el discurso de apertura en el cual me voy a presentar a unas elecciones. Quiero pedir un aplauso para la gente de Perico de Bola, por favor. Es el primer medio... El primer medio de comunicación que, digamos, que me considera presidente o que me considera presidente legítimo y que me reconoce como presidente legítimo, ¿vale? Entonces, vamos a empezar hablando de algo que es importante, que es coger el club, las riendas del club y devolvérselo a los socios. Y eso, gracias. Esto va a funcionar. Amigos... Esto es un momento histórico, esto va a ser un antes y un después en la historia del club. Algo que va a cambiar vuestras vidas, igual que cuando Tamudo se sacó el carnet de conducir sin moverse de casa y fue así el primer youtuber que hizo un tutorial. Amigos, vivimos en un club centenario que ha vivido años, historias y leyendas. Pero basta de años, queremos escaños, queremos democracia, queremos un Real Club Deportivo Español en el que el socio pueda escoger a su presidente. Gracias, amigos. El 4 de diciembre de 1992 este club se constituyó como sociedad anónima y fue arrebatado de los socios. Igual que ahora cuando entras en internet a leer las noticias y te dicen que te tienes que suscribir y pagar, ¿eh? Nos robaron el periodismo, ahora nos quieren robar el club. ¿Qué será lo próximo? ¿Pagar por ver porno? ¿Hasta dónde vamos a llegar? Para eso el españolismo mágico está aquí para intervenir y para devolver el club a sus socios, ¿vale? Amigos, ha habido presidentes del español, como Juli Pardo, ¿eh? Que fue escogido democráticamente y no salió bien, tampoco es una garantía. Ha habido presidentes muy conservadores, pero solo hay un presidente legítimo del español, que es el señor Dani, un presidente conservador, sí, no lo vamos a negar. Pero yo prefiero un club con latas de atún y de pulpo y de escupiñas que con juguetes de latón chino. Vamos, un homenaje al único presidente que reconozco, al gran Dani, por favor. La melodía del patrocinador. ¡Pone tus huevos, Dani! ¡Que te fuiste a Montjuïc para utilizar el pebetero para pagarte los pitis! Un crack ahí. Con dos cojones. Aquí estoy, como Guaidó en Venezuela, como Leandro de Borbón o como cualquier hijo no reconocido de Julio Iglesias. Pidiendo el reconocimiento, con una melena mucho mejor que la de Puigdemont, he vuelto de mi exilio en Madrid. Vale, amigos, el Barça es un club que hace,
va restregándonos por la cara, que tiene condiciones democráticas, ¿no? Aunque llevan 4 años votando la misma junta directiva, ¿no? ¿Entendéis? ¿Sabéis que Laporta intentó meterse en el mundo de la política, pero lo dejó? ¿Sabéis por qué lo dejó? Porque no le gusta que le hagan fotos cuando besa a menores. ¡Gracias! Me lo merezco. Gracias, gracias. He de decir que mañana voy a desplegar una lona en TV3 en la que se podrá leer ni puta gana de veros. Lo de puta es un homenaje a Joan Laporta también. ¡Rufete, go home! ¡Didac, selección! ¡Rufete, go home! ¡Vida, selección! ¡Gallego, dimisión! Por si acaso. Este ya sabéis que Gallego, a lo mismo, nos quita la plaza de ascenso. Este hombre está diseñado para hacer daño al club hasta fuera del club, ¿eh? Por eso, amigos, Rufete, devuélvele el club a los socios. Rufete, en el club, el único sobre que hay en el club es el de las comisiones de Rufete. Pero ahora lo que queremos son sobres para votar, porque Bulén butá. Queremos un referéndum para devolverle la soberanía al español. No quiero un club real, quiero un club soberano, ¿eh? Porque Paco Flores llevó a este equipo a la gloria con varios soberanos encima. Queremos urnas y no en el espacio memorial. Queremos urnas para votar. Y lo digo, Chen, te puedes presentar a las elecciones. Son unas elecciones organizadas por mí en las que se puede presentar otra persona. No soy Florentino Pérez. ¿De acuerdo? Quiero amenazar a China, a la República Popular China, porque queremos que sus manos desaparezcan del control del español. Eso sí, queremos su dinero. No somos tan radicales. Somos un poco como la CUP con Convergencia, ¿no? Tenemos esa extraña relación. Nos interesa su dinero, pero lo queremos fuera de nuestro club, ¿vale? China, si esto continúa así, ya os hemos mandado a Baptistao. Podemos mandar a Vadillo. ¡Ojo con nosotros, que estamos muy locos! Os queremos dar las gracias por lo de Buley. Gracias por traernos a Buley. Cada plano de Buley es dinero que entra en nuestras arcas. Un plano de Buley es como un lésbico de la Stream Melody. O sea que... Gracias, China, por ese regalo. Solo os digo que yo me voy a enfrentar a Chen. Me voy a enfrentar a la República Popular China como ese joven que se enfrentó a los tanques en Tiananmen. Ese pequeño ser insignificante detuvo un tanque gigante y puso en peligro su propia vida, ¿eh? Como a cuando Melendo se le cae la pastilla de jabón en la ducha y Tierra Di Mata detrás. Por eso, amigos, os digo que el club va a ser devuelto a los socios y por eso os convoco a unas elecciones que van a ser organizadas digitalmente en un medio 100% seguro como el Twitter de Perico que Vola. Muy seguro, sí. Una garantía de rigor y de seguridad. Y quiero llamaros a todos a las urnas porque dentro de poco presentaré aquí mi proyecto y los candidatos y la gente de mi equipo que me va a ayudar a recuperar el español para el españolismo. Por eso, amigos, os pido un último grito de proclama para asegurar un futuro glorioso. ¡Españolismo! ¡Mágico! ¡Españolismo! ¡Mágico! Y este es nuestro saludo nazi. ¡Españolismo! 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 Bueno, fantástico. Fantástico, pero, Fernando. Pero nos tenemos que ir. Fantástico, Fernando. Ahora que soy presidente del club, quiero decir que... Aún no se ha votado. Pero se da por hecho, ¿no? Yo quiero ser utillero. Preparados para la inyección de dinero que vais a tener. Va a ser espectacular. ¡Bravo! Va a ser espectacular. El futuro va a ser prometedor. Fantástico. Un aplaudimiento para Fernando Moraño. Bravo. Quédate aquí. Y amb això, acomiadem, perquè anem tardíssim.
Però bueno. Dilluns. Dilluns. No sé ni qui dius. A les 8. No. Ràpid, ràpid. Dilluns. Dilluns. No sé quin 12. Coll de dia és. 12, crec. 12. 12 a les 8. El proper dilluns... Amb. Amb. Xiqui. Vinga. Para un segon. Tindrem a Pablo Zabaleta. Vamos! I la setmana que ve, adéu-siau. Moltíssimes gràcies.